Past lives couldn't ever hold me down. Lost love is sweeter when it's finally found. I've got the strangest feeling. This isn't our first time around. Past lives couldn't ever come. Jo al meu germà el definiria una persona molt alegre, divertida i única. Especial, perquè és una persona molt especial i una persona que es fa molt d'estimar. Una persona que es fa molt d'estimar i que t'agrada tindre-la a prop. Li agrada molt estar en els amics sobretot i en la família pues, també. Li agrada que estiguem tots junts, sobretot tots junts. A casa tenim, la veritat que sempre ens han fet moltes fotos i això de menuts, però n'hi ha una que a mi és la que més m'agrada i ens defineix molt conforme som els dos. A vegades ens ficàvem els dos al llit dels papes i estàvem allà un rato els quatre parlant al principi quan ens feia una mica de mandra aixecar-nos. I jo crec que és un dels records més bonics que tinc amb ella, els caps de setmana ficar-nos al llit tots junts i estar allà una mica fent el vago tots. Diumenge de Rams, crec amb la iaia, que és de les fotos que així que quan em pregunto, si em fico a pensar en fotos que tenim de petits, aquesta i una que tenien els papes al moble quan entraves a la seva habitació, a Abrera, que sortia jo de bebè i tu amb el xandall del Daina, amb el groc. A Reis li van regalar un teclat d'estos de joguet i hicieron pues, lo típic de diverses melodies i tal, i en una d'elles pues, ens vam inventar una cançó que la vam titular Xirimolla se va tendre. I això, la veritat, que la recordem molt, la lletra i això, i està molt guai. Quan penso en la meva germana de petits, una de les anècdotes que em ve al cap és quan encara dormíem junts al poble, a Albocàsser, una de les seves primeres borratxeres, que clar, jo estava dormint i va arribar i doncs tots sabem com va acabar. Es va menjar a la porta, va acabar el vàter vomitant i ella va entrar dient que no havia begut res i tal. Doncs imagina't, jo que encara era un crio mirant el panorama de la meva germana pues, en sus primeres borratxeres. Pues li diria que encara que no li diga mai en la vida aquestes coses, que com a germà és un 10 i que el vull moltíssim. Que encara que et pensis que som tan diferents, que sàpigues que et tinc molt present sempre i que et desitjo el millor en aquesta vida i ojalà sigueu molt feliços. Here's to our past lives.